Barcelona acollirà el proper 18 de juny el primer creuer destinat a lesbianes que s'organitza des del continent europeu. Fins ara hi havia hagut iniciatives turístiques per a lesbianes, creuers o viatges organitzats que sortien d'altres indrets del món i tenien com una de les seves destinacions Barcelona, però mai fins ara un creuer organitzat des d'Europa. Som Adriana Salazar de Caramelo i Maria Giral de Bollan Butter, que juntament amb Multicolor Viajes, que és la primera i l'única majorista de viatges LGTB que hi ha a l'estat espanyol, doncs ens hem unit per organitzar un creuer per lesbianes, i que es diu Diel Cruz. I hem decidit això perquè pensem que hi ha un buit molt important de cara al segment, al mercat de lesbianes, no només a Catalunya, sí, sinó també a tota l'estat espanyol i a Europa. És el primer creuer que s'organitza des d'Europa, perquè hi ha hagut altres creuers, però que venen sempre organitzats des dels Estats Units. I és la primera vegada que s'organitza des d'Europa i des de Màlaga, bueno, des de Granada en concret, i Barcelona. Des de fa 20 anys, Olivia Cruisers i una altra empresa també estan organitzant creuers per lesbianes i, bueno, de fet, el primer creuer que van organitzar fa 20 anys van anar 20 persones i ara actualment fleten 3 creuers amb 4.500 lesbianes, només dones, a cadascun d'ells, cada any. Hi ha una demanda d'un any per l'altre. Això és una qüestió cultural, també. Perquè de fet allà hi ha una tradició des de molt arrelada al tema dels creuers. I aquí ja està començant. I què millor que Barcelona i Màlaga també perquè surtin creuers per lesbianes, ja que és la capital, Barcelona també la capital gay d'Europa. Es preveuen 2 creuers per a lesbianes aquest any. El 18 de juny sortirà de Barcelona i el 17 de setembre de Màlaga. L'any que ve es projecta poder-ne fer un també al mes d'agost. La iniciativa ha comptat amb el suport de diversos locals i entitats LGTB. Surt el 18 de juny de Barcelona i fa Barcelona-Palma, Malta, Catània-Nàpols, Savona i Barcelona una altra vegada. Llavors, a cadascun d'aquests llocs hi ha excursions. Per exemple, l'excursió estrella és la de Pompeia, a Nàpols. Però bueno, la gent és molt lliure d'anar d'excursió també o anar a la ciutat, quedar-se a les ciutats o bé quedar-se en el vaixell. És a dir, que hi ha una oferta molt ampla, que si es volen quedar al vaixell, bueno, 4 piscines que tindrà, 2 d'elles cobertes. El creuer és una iniciativa que ha sortit també per oferir algo més que festes de nit, i les dones també volen activitats de dia, no? I aleshores vam veure que aquesta no era una bona oportunitat per oferir, perquè hi ha una demanda per part de les lesbianes, hi ha una demanda d'activitats de dia i d'estiu, que no estigui sempre tan arrelat el tema de la nit, no? Sinó que hi ha altres coses, i nosaltres ens dirigim a tot tipus de lesbianes, no? És a dir, perquè venen famílies, venen solteres, casades, bé, de tot, gent gran, amigues, gent jove, grups. Grups, sí. D'amigues també que volen venir amb nosaltres, i a més a les activitats del creuer també farem activitats per elles, com organitzar petites festes, organitzar també esports o fer també les guies de turisme que es fan a cada puerto. El de setembre de Màlaga, i surt el 17 de setembre. Hi fa Màlaga, Tànger, Casablanca, Lisboa, Portimau, l'Algarve i Màlaga. I són 5 dies. I és una mica més econòmic, lògicament. A l'altre són 7 dies. 7 nits, perdona, 8 dies. Diel Cruz compta alhora amb el suport de la Junta d'Andalusia. Grans marques i esdeveniments com el Circuit Festival amb qui realitzen activitats conjuntes.